Sort que hi ha els peixos, penses, mentre et capbusses en aquesta aigua tèbia d'un novembre anòmal. Aquests peixos, que a mossegades minúscules devoren tot el que troben. Respires cada quatre braçades. Se't fa estranya a la costa, buida, de gent, empresonada en un silenci irreal. Tots els canvis del mar et són visibles. Sort que hi ha els peixos, els esculls i les ones, els fraus ben fondos, el desig de ser aigua en aquest cementeri.